Perdona, Dime. espera si pasará una chica corriente en un pene. ¿Un pene? ¿Un pene? ¡Ah, una pinta! Sí, se me apaga ya. Collons! Com has arribat fins ací? Diguem que m'encarrega de tindre postproducció de la meva part. Veus? Ara, dona'm el feina. Es diu pinta! Hòstia! Hòstia! No! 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 Bueno, però vale. Collons! Esta merda! Ràpid. De deberes? Què passa? Així és més divertit. Dona'm el feina. Es diu pinta! Sempre fas el mateix. Estic farta. No, no. Sempre em passa igual. En recordo del Justin Bieber. Què va passar? Que es va quedar en la camiseta firmada. Así el senyoret. Y quan van a la Lady Gaga, qui te va fer la foto i qui se va quedar fora. Así la pringa de turno. I? Que ells val, tío. Pero Garzón, Garzón no me el toques. El peine és l'únic que jo tinc d'ell. Es diu pinta! A més, tu per a què el vols? Si tu eres del PP, Perquè és Garzón? que el peine és meu. Es diu pinta! Que te calles! No m'obligues a fer-ho. Eso fa olor a chino.